Tarek Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bona nit, avui encara un dia ben calorós, el vent de ponent ha deixat les temperatures al voltant o per damunt dels 25 graus en molts punts de la Safor, també en zones del centre interior de València o en zones del nord d'Alacant. Encara notarem més el canvi, la baixada de temperatures a partir de demà dimecres, però demà també encara serà un dia calorós a bona part de la comunitat valenciana, de nou en zones del centre i del litoral de la comunitat el vent bufarà de ponent. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com els núvols han sigut abundants des de primera hora del dia, núvols mitjans i alts que este matí deixaven alguna goteta als observatoris del sud d'Alacant, la resta del dia alternança de núvols i clars i a partir de migdia han crescut núvols d'evolució, així tenim direcció sud-oest nord-est que han afectat de refiló les zones més interiors de la comunitat deixant precipitacions i fins i tot alguna tronada, pluges de moment molt poc importants entre 2, 4, 5 litres per metre quadrat, encara al llarg de les pròximes la pròxima nit de les pròximes hores poden tindre algun ruixat concentrat també en aquestes zones de l'interior. Les temperatures mínimes d'esta passada nit han quedat molt altes. En zones del nord, del litoral i fins i tot comarques més centrals, les temperatures han quedat entre els 10 i els 14 graus. Les més altes, els 15 de Torrevieja, els 14 d'Alacant, de Dénia, de Gandia, de Cullera o de Castelló. I les temperatures més fresquetes a les comarques de l'interior, entre 7 graus de fredes, els 6 que han tingut a Jerica i la resta de temperatures entre els 8 i 9 graus. Així a la Safor, les temperatures mínimes han oscil·lat entre eixos 14 graus de Gandia, els 13 de Berreguard, de Xeresa, els 12 de Miramar, els 10 d'Ador o els 9 de Barx. I pel que fa a les temperatures màximes, destacar que aquest vent de ponent de llebeig que està bufant durant tot el dia ha portat les temperatures a situar-se per damunt dels 25 graus en punts de l'interior de València, a les comarques més centrals de València o en zones del nord d'Alacant i del litoral de València. La resta de temperatures entre els 20 i els 23 o 24 graus i només en les zones de més al nord les temperatures han quedat un peliu per davall dels 20 graus. A la Safor, les temperatures també destacar aixòs 26 graus que hem tingut de màxima a Barx, a Oliva o a Gandia, 25 a Tavernes de la Valldigna, 22 a Xeraco i també a Miramar. En algunes zones on no s'ha notat tant el vent de ponent, les temperatures han quedat un poc més curtetes, però en punts com ara Gandia, la zona de Xeraco, les temperatures s'han disparat per damunt dels 25 graus. Notarem més aquesta baixada de temperatures i aquest canvi de temps que està previst de cara als pròxims dies. De seguida ho comentem. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milar. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. De fet, la previsió demà encara es parla de baixes pressions situades just damunt la comunitat valenciana i això comportarà vents de ponent al centre i cap al sud,
cabal nord bufarà de xaloc i sobretot hem de fixar-nos en esta franja de núvols, este front de núvols que separa l'oratge variable, fins i tot calorós que estem tenint estos últims dies, amb un oratge més fresquet i menys estable que esperem de cara a dijous. L'anticicló situat a l'Atlàntic porta vents del nord i això comportarà una baixada de temperatures, una massa d'aire fred avançarà des del nord d'Europa i de fet demà a migdia ja afectarà tota la zona de Galícia, d'Astúries, del Cantàbric, del País Basc, fins i tot la part més occidental dels Pirineus. Però sí, si ens fixem, encara tenim una taca plou fosca al voltant dels 10 graus de temperatura i mantindrà amb aquests vents de ponent les temperatures elevades. Però la nit de demà a dijous podem apreciar com la isoterma de 0 graus tocarà el nord de la Comunitat Valenciana, la isoterma de 5 queda resistida a les zones del sud i això vol dir que les temperatures baixaran 4, 5, 6 graus, fins i tot dijous més encara en aquelles zones on estigui el cel més ennuvolat. Demà la baixada de temperatures la notarem en la meitat nord de la península, amb aquests 13 graus de Bilbao o els 14 de la Corunya, 10 graus registraran de temperatura màxima a Madrid, amb precipitacions concentrades, sobretot en la part orientada de la península i en les zones de més al nord, precipitacions que seran en forma de neu en cotes inclús inferiors als 1.000 metres a la zona dels Pirineus i en alguna zona de la Ibèrica. Tindrem vents de ponent encara al sud, que deixaran les temperatures entre els 26 graus de Sevilla i els 28 o 29 de Múrcia, i a última hora del dia el vent començarà a girar a gregal, deixarà el cel més nuvolat a tot el litoral mediterrani. Esta pròxima nit a la Comunitat Valenciana encara podem tindre algun ruixat i fins i tot alguna tronada en les zones de més al nord, on bufarà una miqueta de vent de mestral i ja hi baixaran les temperatures, però a la resta no patiran massa canvis amb vents fluixos de ponent. I demà comencem el dia amb alternança de núvols i clars. A partir de migdia de nou començaran a formar-se núvols d'evolució en zones de muntanya de Castelló o de València amb vents fluixos de mestral, de ponent cap al sud, temperatures lleugerament més baixes i les màximes demà no patiran canvis o allà on es formen les tronades tendiran a baixar. Vegem les temperatures màximes i mínimes previstes per demà. Encara tindrem valors de 25-26 graus a les comarques més centrals i notarem la baixada de temperatures al nord on a poqueta nit fins i tot ja farà fred i començarà fins i tot a poder precipitar en forma de neu. De fet, demà està previst que tinguem aquestes precipitacions en forma de neu a les zones de més al nord i que dijous comença el dia també amb precipitacions, en principi dèbils, en forma de neu al voltant de 1.200-1.300 metres. Els núvols seran generals dijous a tota la Comunitat Valenciana i podran deixar precipitacions intenses i persistents en zones de litoral del sud de Castelló, de València, el nord d'Alacant. Fins i tot en aquestes zones podrien acumular-se quantitats importants de precipitació. Divendres començarem el dia amb el cel gris ennuvolat, encara amb precipitacions a les comarques del centre i del sud. A partir de migdia començaran a obrir-se clars per les comarques de més al nord, avançant cap a les zones de més al sud, on de vesprada sembla que també deixaria de ploure cap al sud de la comunitat. I dissabte començarem el cap de setmana amb sol, temperatures més altes i pareix que també amb possibilitat de tronades a les zones de l'interior. Per tant, per davant uns dies amb temperatures prou més baixes i amb precipitacions que fins i tot podien ser generals. És tot. Que passen molt bona nit. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.